Entenem que hi ha un element important que la gent ha de considerar, que és no només sortir massivament amb un conjunt de sigles, sinó veure la importància, l'oportunitat que té situar en el moment oportú, que és quan s'està produint el debat de pressupostos, perquè pel que sembla el dia 9 serà ja definitiu el signar o no l'aprovació dels pressupostos. La primera cosa necessària és un increment de plantilles. En aquests darrers anys s'han acomiadat més de 6.000 professors perquè pugui permetre una reducció de l'horari lectiu i això una millor atenció a l'alumnat i a la vegada pues, millor temps de coordinació i d'atenció a les famílies. D'altra banda, en tot el sector de substitucions que s'han de produir des del primer dia, no des del setè dia, com passa moltes vegades, i des de l'1 de setembre. A més de cobrar la nòmina de juliol, que ja feia temps que s'havien perdut, o cobrir les substitucions necessàries per major de 55 anys.